representative for Bornholm in the World Craft Council. Represento a Bornholm al Consell Mundial de l'Artesania. Avui els estic parlant com a artesana. Moltes gràcies per haver-me convidat i per donar-me l'oportunitat de parlar-vos sobre Bornholm, que és el meu tema favorit. La primera diapositiva, sisplau. Sí, volia mostrar-vos on soc, d'on soc, i parlar una miqueta de Bornholm, que és una illa danesa molt petita al mig del mar Bàltic, amb 40.000 habitants que viuen a la illa. La illa és famosa per la seva natura preciosa, les activitats culturals, la gastronomia i també per l'artesania. I una cosa que també és molt interessant és que tenim la concentració més alta d'artesans de la regió, a Dinamarca. Tenim una àmplia història de l'artesania a la illa. Gràcies a l'accés als bons materials, especialment la terrissa, ja teníem una gran producció de ceràmica a principi de l'any 1800. També, en segon lloc, també la necessitat de la tradició i de l'autosuficiència, perquè la illa va ser ocupada per Alemanya, per Suïssa, per Suècia, pels russos. Així que la gent hauria de ser autosuficient, no?, per poder sobreviure. I en tercer lloc, el comerç. Gràcies a aquesta posició central al mar Bàltic, no? Fa 24 anys, els artesans de la illa es consideraven com a competidors. Es veien com a competidors fins a l'any 2002, en què l'Associació d'Artesania de Bornholm es va crear. I van tenir la idea que en lloc de treballar els uns contra els altres, havien de treballar junts, perquè es beneficiarien tots gràcies a aquesta nova posició. I l'Associació d'Artesania de Bornholm, la missió es basa en un procés de selecció per part d'un comitè extern. Això vol dir que no tots els artesans de la illa poden unir-se a aquesta associació. Has de ser realment bo. Tenim tots els tipus de materials, tenim ceràmica, tenim vidre, tenim tèxtils i tenim fusta i tenim metall. L'any 2002 hi havia 28 membres, i l'any 2021, ara mateix, tenim 73 de membres. Els criteris del procés de selecció d'aquest comitè extern, doncs això vol dir que les obres de les piles han de ser úniques. Unique style. They must be... Les ha de fer el propi artesà amb unes edicions limitades, l'artesà ha de viure a Bornholm i l'artesania ha de ser la seva principal ocupació. L'objectiu de l'associació és construir una xarxa entre els artesans dins de la pròpia organització i també professionalitzar els artesans perquè Bornholm sigui visible fora de la pròpia illa. També per crear xarxes internacionals entre els i també per augmentar els ingressos dels artesans. A l'any 2016, l'Associació d'Artesania va decidir presentar la seva candidatura al Consell Mundial de l'Artesania. Volíem formar part d'una organització internacional. En primer lloc, vam decidir treballar conjunts a la illa i després volíem treballar amb altres associacions i altres organitzacions internacionals. I vaig a parlar una mica d'aquest consell, que es va establir a l'any 64. És una organització sense ànim de lucre més gran del món. Aquest Consell Mundial de l'Artesania, com deia, es va crear l'any 64. I a part d'això, he de dir que hi ha 5 regions independents: Europa, Àsia, Nord-Amèrica i Llatinoamèrica. I
Aquí som els representants de la regió europea. Els membres es reuneixen un cop a l'any per parlar del tema. Es van reunir també i van parlar del programa de City Program, de Craft City. És un títol, és una acreditació. És una plataforma que augmenta la reputació d'una ciutat o d'una regió específica, que també anima els governs a donar suport a aquestes regions i a l'artesania d'aquestes regions o ciutats, i també augmenta el potencial de desenvolupament dels artesans en aquesta específica regió. També promou l'intercanvi de les experiències, del coneixement, de bones pràctiques a nivell regional i internacional. I també crea noves oportunitats de cooperació i de partenariat també entre tots els artesans i els artistes. En aquesta primera reunió, el Consell Mundial de l'Artesania va parlar de que hi havia diferents ciutats a Àsia i a Sud-amèrica, ciutats artesanes, però no a Europa. I vam parlar una mica del perquè, de les raons. I vaig preguntar-los, i podria ser una illa? Podria presentar la candidatura a una illa? I, bueno, finalment, després de reflexionar durant mig any, ens van respondre a aquesta pregunta, ens van dir que sí, que podíem presentar la nostra candidatura com a illa. I és important saber que per representar la candidatura d'una associació o d'una organització no poden fer-ho sense el suport del govern o de l'Ajuntament. El govern i l'Ajuntament tampoc poden presentar la candidatura sense el suport de l'organització d'artesania. Han de fer-ho de forma conjunta. I per què? Doncs per animar els governs perquè donin suport i que es comprometin amb el desenvolupament d'aquella regió o ciutat artesana específica. Pots fer-ho per un tipus d'art o per diferents tipus d'arts o artesanies. La següent diapositiva, sisplau. Bé, doncs nosaltres vam presentar la nostra candidatura per moltes arts, no? Perquè tenim l'Associació d'Educació, tenim museus històrics, tenim l'Acadèmia Danesa de Belles Arts, tenim també en el camp del vidre i de la ceràmica, tenim instal·lacions que poden fer exposicions, tenim grans esdeveniments com la Bienal pel vidre i la ceràmica i després tenim l'Associació d'Artesania de Bornholm. La següent diapositiva. El principal tema per nosaltres era com podíem convèncer l'Ajuntament. I vam decidir parlar-los de la importància de l'artesania per l'economia de l'illa. I ens visiten aproximadament 650.000 turistes cada any. És molt, perquè són pocs vivint a l'illa. I vam fer una enquesta i el 22% dels turistes van respondre que les activitats del patrimoni cultural i els museus eren una de les raons per les quals havien escollit Bornholm com una destinació turística. A més, el 56% dels turistes que se n'anava de Bornholm van dir que van visitar algun estudi o alguna botiga o algun taller d'un artista. La importància de l'artesania per l'economia de l'illa va convèncer a l'Ajuntament per fer aquesta candidatura, per presentar la candidatura. Següent diapositiva. El mes de setembre de l'any 2017 vam ser la primera regió a Europa, la primera illa del món que va rebre aquesta acreditació del WCC, del Consell Mundial de l'Artesania. La vam fer aquesta candidatura conjuntament amb l'Ajuntament i això va obrir els ulls dels nostres polítics i es van adonar de la importància de l'artesania a la nostra illa.
per nosaltres, pels artesans, la cosa més important és no tenir aquesta acreditació, no? Sinó com ho vam aconseguir, no? I crec que l'informe final va ser la cosa més important, no? Necessitàvem algú de l'exterior que ens digués lo bons que érem, no? I que els polítics creiéssim en nosaltres. I ens va fer sentir realment molt, molt orgullosos. Després de rebre aquesta acreditació, la primera cosa que vam fer, abans de fer qualsevol estratègia, va ser parlar amb els artesans per saber què és el que necessitaven els artesans, com volien contribuir, a què aspiraven també. I crec que hi ha un problema en molts països o regions on la gent de les universitats, els acadèmics, fan estratègies, projectes i se n'obliden de preguntar als artesans què és el que volen, com volen contribuir. I aquestes estratègies o programes què fan? Doncs fracassen. La següent diapositiva. Les recomanacions d'aquesta enquesta és el nostre mapa de ruta del comitè director de Bornholm. Hem presentat molts actes i també l'organització de màrqueting de Bornholm. Estem treballant conjuntament per crear aquestes estratègies. Això no havia passat mai abans. El tinent alcalde és el director d'aquest grup. I el representant dels artesans és la vicedirectora, que sóc jo. Estem treballant en coordinació, en comunicació, en desenvolupament de competències i també de comercialització. I amb el que nosaltres veiem és que hi ha un gran interès per l'artesania que va augmentant. La següent diapositiva. Tinc una visió, he de dir-vos. Aquesta acreditació és la primera a Europa, però el que és important és la cooperació en el sector. Però encara hi ha molts reptes parlar a l'exterior d'aquesta acreditació, no? Perquè molta gent no coneixen el que vol dir aquesta acreditació. Però bé, també hi havia una època en què la gent no sabia, per exemple, el que eren els Oscars, no? O sigui que és qüestió de temps, no? Estem només al principi. L'interès està creixent. El primer lloc a Europa en obtenir aquesta acreditació, però després de nosaltres, a Escòcia, a Irlanda també han obtingut aquesta acreditació i crec que Irlanda també ha presentat una candidatura i hi ha altres països europeus que volen presentar la candidatura. Què és possible tenir un turisme creatiu aquí a Europa? Que la gent viatgi per conèixer aquestes regions artesanes. Espero que reflexioneu sobre el tema. Gràcies per haver-me escoltat. He de dir que no em puc quedar la resta de la conferència, però espero poder-vos veure en un futur, potser a Barcelona o en un altre lloc. Moltes gràcies. Clara? Molt bé, doncs primer de tot donar les gràcies en el que és el Consorci de Comerç i Artesania de la Generalitat de Catalunya per deixar-nos presentar com nosaltres des de la Bisbal promocionem el territori i ho fem, com diu el títol, de la mà de l'artesania. O sigui, nosaltres no entenem res més que des del món local com ens posicionen el territori és la ceràmica i especialment també l'artesania en general, no? I l'experiència d'esdevenir una craft city, doncs, des d'un punt de vista de l'artesania, per nosaltres és essencial per posicionar-nos en el món. Pels que no coneixeu la Bisbal, hem preparat aquí una mica de situació. La Bisbal es troba just en el que és el límit de la Costa Brava, en la part interior, molt a prop de Girona, i també de la frontera francesa. No estem a més de 60 quilòmetres de França. I, per tant, tenim un posicionament doncs,
de la part de Catalunya, on hi ha una part d'història medieval bastant important, i aquí he adjuntat algunes fotografies, com el castell, no? L'església parroquial, aquesta vista del nucli antic, o el castell sobre el riu. I això és una imatge bastant habitual, no? La zona on ens trobem, de l'Empordà, on el component medieval, repeteixo, té una part molt important. Però segurament la gent el que coneix la Bisbal és pel carrer de l'Aigüeda, aquest carrer comercial on hi ha multitud de botigues de ceràmica, amb ceràmica de la Bisbal i també d'arreu del món, eh? No cal enganyar ningú. Però sí que és veritat que aquest posicionament de la Bisbal envers la ceràmica i té una vinculació molt clara amb el turisme, perquè en el plànol d'abans hem vist que la carretera d'accés a la Costa Brava passa pel centre de la Bisbal, i això va generar doncs, aquesta terciarització de la creació d'aquesta artesania que ja teníem històricament a la Bisbal, doncs la presentació de la ceràmica en multitud de botigues d'artesania que es troben en aquest eix principal. Però aquest eix principal no té sentit sinó és que està associat també a tota una sèrie doncs, de processos en els quals hi ha uns ceramistes, que en tenim més de 40, en la zona més de la Bisbal i de la zona més d'influència, i en la qual doncs, no només la zona comercial, sinó que també s'hi suma tot el que és el tema del Terracota Museu, un museu de la ceràmica que parla del passat, present i futur, que és una part molt important del museu, de parlar del futur de la ceràmica. Tenim l'escola de ceràmica, en la qual es plantegen tota una sèrie de cursos, no només per professionals o gent que estigui interessada en la ceràmica, sinó també des d'un punt de vista turístic, no? Que abans parlava a l'anterior ponent, o també tota una sèrie doncs, de visualitzacions, de visites, de creació de tallers en espais on els artesans poden projectar, explicar i demostrar la seva vàlua des d'un punt de vista d'artesania. Tot plegat fa que nosaltres ens plantegem com la Bisbal, com a capital de la ceràmica, amb una missió molt clara. Des de l'àrea de promoció que portem nosaltres és que l'artesania no l'entenem més, o sigui, no la podem dissociar de la societat. És una part fonamental de la nostra societat. I, per tant, els artesans són parts indissolubles de la ciutat i del territori. No? Hem vist que tenim molts artesans i en aquest cas els hem incorporat també dintre d'aquesta missió d'aquest territori conjuntament amb ells. La visió doncs, esdevenir aquesta ciutat capdavantera de l'artesania de Catalunya. No? I sempre diem el mateix, quan algú pensi en muntar un negoci d'artesania a Catalunya, si pensa en la Bisbal ja haurem guanyat un petit pas. No? Per tant, aquesta visió és essencial perquè la ciutat sigui capdavantera. I amb els valors no, que estem compromesos amb els artesans i amb l'artesania en general, volem ser integradors no, de nous artesans no, i dels propis que ja disposem i ser acollidora per als visitants. No? Aquest efecte crida que nosaltres volem i com ens posicionem en el territori, volem que vinguin els visitants a conèixer la Bisbal a través de la seva artesania. I per tot plegat hem creat aquest ecosistema de serveis, n'hem dit així, no? Orientat a aquest desenvolupament de l'artesania i la promoció de la seva activitat. Per tant, en aquest cas, l'ecosistema, nosaltres tenim des de la nostra oficina tècnica no? aquest acompanyament en l'acreditació com a artesà i en la recerca d'ajuts, no? la contribució a la creació d'aquesta xarxa d'artesans no? que nosaltres plantegem, en el qual potser no? destaquem tenim la taula de treball d'artesania, no? com incorporem el sector a l'artesania per la presa de decisions des de l'àrea de promoció econòmica, com els incorporem, què treballarem, com fem el pla d'accions i com ho vinculem també amb el Consell d'Empresa, en el qual hi ha membres de tot el que és l'equip directiu o polític, perquè no estem parlant d'un ajuntament, en el qual participen també els artesans a la presa de decisions. Disposem de la marca ceràmica de la Bisbal, una marca protegida, que parlarem més endavant, o un col·lectiu, que és una associació de ceramistes de la Bisbal i comarca, que actuen precisament com això, com un lobby en el qual treballem conjuntament per poder desenvolupar tot el que és l'àmbit de la promoció i divulgació de la ceràmica i en el posicionament de la ciutat. I tota una sèrie doncs, d'accions que nosaltres anem treballant molt, sobretot en xarxes socials, en els mitjans de comunicació, o fem
accions de difusió de la ceràmica de la Bisbal, no? Des d'un punt de vista amb accions de turisme i artesania, de comerç i artesania, de gastronomia i ceràmica, en aquest cas, i són uns projectes que intentaré explicar al llarg de la meva exposició. Està clar que nosaltres aquest ecosistema l'entenem sempre amb l'Ajuntament, amb el qual jo aquí avui represento, el que és la marca ceràmica de la Bisbal, el propi Terracota Museu que n'hem comentat, i sobretot la importància també de l'Associació de Ceramistes de la Bisbal i l'Escola de Ceràmica, que l'Escola de Ceràmica és un centre privat de formació, no? Però col·laborant tots aquests atributs, més aprofitant totes les sinergies positives que tenim amb el propi, amb la Generalitat de l'Artesania de Catalunya, amb la Diputació, doncs anem treballant tot aquest ecosistema per donar i oferir una sèrie d'oferta en aquells artesans que hi estan instal·lats a la Bisbal i els que s'hi vulguin instal·lar. Clar, si nosaltres parlem de dades, nosaltres tenim en el nostre territori 68 artesans identificats. Estem parlant que és una població, que a vegades definim això, no? Que és una ciutat petita o un poble gran. Estem parlant de que la Bisbal té 11.000 habitants i en els seus entorns més immediats potser arribem als 17.000. No? Per tant, és un territori bastant petit si comparem amb altres poblacions catalanes o d'arreu del món. Eh? Però el nostre ADN és l'artesania i aquí, en aquests 68 artesans identificats en aquest àmbit territorial. Com també la presentació que ha fet en Xavi Villas, doncs, nosaltres estem acreditats com a zona d'edificis singulars i treballem conjuntament amb els municipis del voltant, aquests 17.000. No? Per tant, els municipis del voltant l'entenem com una realitat socioeconòmica més enllà de la Bisbal i que estem aquí amb 5 municipis treballant en aquest sentit. D'aquests 68 artesans, més enllà, ja no vull entrar en les dades de si estan acreditats o no, perquè nosaltres el sistema oferim les oportunitats, en tenim 41 que estan identificats amb la família de ceràmica i 27 artesans identificats amb altres famílies. No? Aquí tenim una mica la situació, doncs, el ferro, metall, elements naturals, fusta, però bé, el pes ja veieu que és sobretot de la ceràmica. Tot i això, i el nostre treball, i aquí són dades que quan recuperava doncs, m'han fet especial il·lusió, no? Perquè és un any difícil i en aquest cas, des d'un punt de vista de la pandèmia del Covid, doncs, en el darrer any doncs, hem aconseguit que hi hagi una nova artesana instal·lada a la Bisbal i dos nous artesans en procés d'instal·lació que han demanat una mica suport tècnic, no? En el darrer any en la nostra oficina tècnica. No? Per tant, nosaltres, com que estem treballant des d'un punt de vista per impulsar aquestes botigues taller, no? aquest espai comercial que us ensenyava al principi unes fotografies, recuperar l'essència en el sentit de que hi haguessin doncs, les pròpies botigues de ceràmica, però que en el fons de la botiga, que en part essencial, no? de la presentació de la botiga, hi hagi el taller de l'artesà, no? Realitzant la seva producció diària i que pugui donar valor afegit i experiència en el procés de compra. No? Per tant, estem treballant en aquest sentit i aquí hi ha aquesta nova artesana i dos nous que han demanat procés d'instal·lació que esperem que es puguin instal·lar a la Bisbal properament. No? Aquí també hem fet una mica d'incís perquè amb l'associació i amb demanda també dels propis artesans que es volien instal·lar a la Bisbal, hem aconseguit doncs, poder fer un canvi en la normativa de la Generalitat de Catalunya sobre la llei ambiental, que era molt punitiva en aquells petits tallers que es volien instal·lar en el nostre territori, en general a Catalunya, i per tant es va poder fer una nova classificació que facilités una mica la instal·lació d'aquest tipus de tallers. No? Per tant, aquí, quan nosaltres treballem en xarxa, quan nosaltres treballem amb l'associació, doncs anem projectant tota una sèrie de possibles solucions a problemes que ens trobem en el dia a dia en el procés d'establiment d'aquest pol, d'aquest ecosistema de creació de l'artesania a la Bisbal. Quan parlàvem de la Bisbal, doncs hem dit que la ceràmica és molt important i, per tant, aquí hi ha com un cronograma en el qual explica una mica els orígens. Estem parlant de que l'ofici de terrisser data la Bisbal de 1511 o han sortit documents que en 1502 ja hi havia certa producció de ceràmica en la zona. És una evolució en la qual la ceràmica de la Bisbal s'ha exportat també a la zona de les Antilles, a Llatinoamèrica, no? en el procés d'expansió d'aquestes zones de les colònies.
i a fer una mica l'evolució a final, no, de que al segle XX, doncs, lògicament hi ha un canvi en el qual a Europa, amb el consum de la ceràmica, s'introdueixen totes les peces de plàstic i això fa una reconversió essencial, sobretot a la Bisbal, amb la producció de vaixella i d'objectes utilitaris. No? Per tant, aquí és una evolució que no la vull extendre més, però que estem en el segle XXI amb la disposició d'una marca de ceràmica de la Bisbal, a la qual hi ha tota una sèrie de productors i venedors associats. Clar, la marca aquesta és una marca registrada a nivell europeu, per tant la tenim protegida, val? Que serviria per individualitzar, personalitzar i reconèixer els productes ceràmics elaborats a la Bisbal. Hem dit que a la Bisbal, doncs, a les botigues de ceràmica n'hi ha que venen d'artesania d'arreu del món, però nosaltres volíem identificar aquella que era produïda a la nostra població. I en aquest sentit, vam, des de l'Ajuntament, vam protegir aquesta marca de ceràmica de la Bisbal, i a la qual els productors que s'hi han volgut adherir, que actualment són 21 productors i 16 comerciants, doncs, poden gravar les seves peces amb aquest label, amb aquesta marca que dona aquesta garantia, no, d'origen de la Bisbal. Hem de pensar que la ceràmica de la Bisbal tenim, doncs, productors de ceràmica, que n'hem vist que n'hi ha més, una quarantena d'aquests 21, representen, doncs, el sector artístic i decoratiu, el servei de taula, no, la creació de vaixelles, també de jardineria, de terrisseria, d'empreses vinculades a la construcció, no, el material de mòbil, o empreses ja de ceràmica destinades a la restauració, no, precisament de ceràmica antiga. I els 16 comerciants, doncs, ens trobem aquí a la zona comercial de la Bisbal i els municipis veïns, no, aquesta identificació d'aquelles botigues que estan realment venent ceràmica de la població. Quan nosaltres parlem de la marca, sempre parlem del decàleg, precisament, no, que sense entrar molt en detall, no, al final la ceràmica de la Bisbal, hem parlat que és història i és tradició, que és origen, que nosaltres l'identifiquem com un distintiu d'origen. És artesanal, perquè sempre està a dintre d'un procés artesanal, sempre hi ha una part important feta a mà. I és exclusiva, sí, és exclusiva perquè és de la nostra ciutat i del nostre territori. Però també combina aquesta tradició i modernitat, perquè ara s'han incorporat nous ceramistes a la marca i, per tant, estan donant un caire de modernitat i d'innovació, que també ho exposem més avall, no, en els productes ceràmics. Diversitat, ja hem vist, no, la diversitat que té la pròpia ceràmica de la Bisbal. I, sobretot, que és sostenible, no, des d'un punt de vista, no, de quilòmetre zero. I, sobretot, i això ja és un discurs intern, és que la ceràmica de la Bisbal és cosa de tots. No? Heu vist que encara no tots els ceramistes estan dintre la marca, bueno, no tota l'exposició podrà ser tot en positiu, però són més del 50%, però sí que és veritat que és cosa de tots i aquí hem de reforçar aquest missatge de que és important que la marca, ceràmica de la Bisbal, tothom se la senti com a seva. No? I definitivament és una marca comercial, perquè al final fem artesania, però cadascú no deixem de ser empreses privades i, per tant, tothom necessita, no, vendre els seus productes. La part també molt important que estem treballant des de l'Ajuntament és el turisme i l'artesania. No? I aquí enllaço una mica amb l'anterior ponència del professor Tresserres, no, que parlava una mica, no, sobre tot el que és el tema, doncs, de l'ús, no, o de l'artesania, la promoció i com l'artesania ens pot posicionar com un territori. No? Aquí ja veieu una mica la caràtula del catàleg que tenim de tots els productes turístics que nosaltres estem treballant. Aquí donem molt pes a les persones i fins i tot aquí, si llegiu una mica la frase o una mica l'essència del que és el Visit Empordanet, és l'escapada al més autèntic Empordà. No? Al final, la frase que nosaltres diguem és que tot comença amb un somriure i un hola. No? És donar la benvinguda des del territori a través dels nostres artesans perquè coneguin i perquè puguin gaudir d'unes activitats tematitzades vinculades amb l'artesania. Sí que és veritat que hi ha escapades a la natura, escapades astronòmiques, no? escapades en pobles en tant, però l'escapada creativa és la que nosaltres estem treballant més, lògicament, amb els artesans. No? Tenim 31 artesans que estan vinculats aquí en el producte o la Visita Empordanet i n'hi ha 10 que ofereixen les seves experiències. Eh?
si nosaltres mirem una mica, he fet una selecció d'aquells artesans, no?, que estan creant doncs, activitats des d'Escapada Creativa, i aquí tenim en Francesc i la Dolors, no?, amb una visita a un taller de ceràmica en demostració de torn. És un taller molt tradicional i que està molt vinculat a la Bisbal. Tenim el taller de Picaparer, no?, per tant, aquí veiem en Gaetan, no?, que està treballant doncs, amb un tipus d'estructura i després tu pots fer fins i tot una mica de peça amb ell. Tenim la NIC, no?, amb el taller de ceràmica creativa, és una de les noves incorporacions. Es va incorporar a la Bisbal, provinent de Barcelona, el 2017, si no recordo malament, i per tant ella té una botiga taller en el qual ofereix tota una sèrie d'activitats doncs, perquè els turistes o qui vulgui pugui anar a fer un taller amb ella. Podem visitar una casa de pagès, no tant des d'un punt de vista agroalimentari, que també tenen el que fan el recuit, un formatge molt típic de l'Empordà, sinó molt vinculat al producte artesanal de la llana. Val? I estan treballant des d'un punt de vista a la granja, no?, del Mas Casas, en Santi i l'Anna, doncs, que estan treballant amb la llana. O, per exemple, la creació d'espelmes amb cera d'abella. No? Veure una explotació, com fan mel, però com pots fer, des d'un punt de vista de l'artesania, doncs una sèrie d'espelmes amb cera d'abella. O, aquí, la Clara Sullà, no?, una experiència tèxtil sensorial a la qual tu pots crear a través, no?, del part tèxtil, doncs tota una sèrie doncs, de textures i pots aprendre'n. Lògicament, també, nosaltres ens hem de posicionar i ens hem anat acreditant, no?, com també feia la presentació al professor de Serres, no?, com ens hem anat estudiant per acreditar-nos. No? Nosaltres vam formar també de la destinació a Espanya del Creative Tourism, no?, que és una xarxa, aquesta xarxa de destinacions on el turisme creatiu hi té un pes important, i ens van acceptar i van ser la tercera destinació a Espanya en aconseguir-ho. No? Igualment, també, demà amb la BEA, que en el Congrés doncs, des de Turisme de Catalunya hem entrat a Ciutats i Viles en Caràcter, no?, i això ho hem entrat gràcies a la vinculació amb l'artesania. No? Des d'un punt de vista, aquest caràcter artesanal, no?, de disseny, de turisme creatiu, és el que ens ha pogut acreditar com a ciutat en caràcter. No? I som membres doncs, de diferents clubs, no?, Club Cultura i Identitat o de la pròpia Agència Catalana de Turisme, perquè és essencial poder presentar, no?, la nostra oferta de la destinació, fent workshops, fan trips, press trips per difondre aquest turisme experiencial a través de tour operadors i que programin les seves visites en el nostre territori. Més enllà també tenim la gastronomia i l'artesania. No? Una part molt important de la zona de l'Empordà és precisament que estem en una zona molt turística, hi ha una sèrie doncs, de sector que està que té una vinculació amb la societat, que són tot el que és la cuina, no?, tots els chefs, no?, la cuina doncs, està molt arrelada a Catalunya i també s'està incorporant, no?, com un element molt distintiu de les destinacions i nosaltres volíem ser-hi. No? Quan nosaltres volem consolidar el sector de l'artesania en el territori, vam pensar que el que és el tema de la gastronomia era essencial. No? I aquí ens va sortir la idea, amb aquests grups de treball doncs, que explicava abans, doncs, de crear aquest concepte del parentaula, no?, que s'ha fet també amb el Terracota Museu, que és com vincular els ceramistes amb el sector de l'artesania. Per tant, a diferents bandes vam crear una exposició de deixelles en el propi Terracota Museu, vinculant un ceramista amb un xef, perquè el xef, a través de la vaixella creada pel ceramista, pogués crear un tipus de plat. Aquí va generar tota una sèrie doncs, de retorns molt positius i, sobretot, aquí destacant el que és l'exposició parental al comerç. Acabada l'exposició al Terracota Museu, que tenia una vinculació, evidentment, molt cultural, nosaltres la vam agafar i vam establir la mateixa exposició a cadascuna de les botigues de venda de ceràmica de la població. No? I aquí com a la dada més important, no?, que és aquelles coses, no?, de l'artesania, que si s'ha de vendre, més s'ha de vendre el preu just. I en aquest cas, doncs, els botigues deien no, és que aquests tipus de plats nosaltres no els vendrem perquè són un pèl més car. Doncs el retorn ha sigut el contrari. Es van vendre peces d'alt valor afegit a través del parentaula, a diferència del que havien pensat els propis comerciants. No? Per tant, nosaltres també treballem
més enllà de promocionar, intentar buscar la manera de que aquestes accions que fem intentem trencar el paradigma de que l'artesania no es pot vendre cara. No? Per tant, s'ha de vendre un preu just i, per tant, la gent pot estar disposada a pagar el preu que es marqui, que sigui just pel propi artesà. Clar, lògicament, hem parlat també de comerç, i el comerç i l'artesania són també part essencials. Quan el posicionament de la ciutat, l'envelliment de la ciutat, no? Aquí les tulipes fetes amb ceràmica de la Bisbal, accions que hem fet amb murals ceràmics participatius, amb tallers que hi han participat molts nens i nenes, nois i noies de la Bisbal, amb aquest plafó que es va incorporar a la via pública creat amb rajoles creades una a una per aquests infants. O, per exemple, l'ús, no? Malauradament hi ha zones de la Bisbal que tenen locals tancats, doncs l'ús de vinils per promoure, no? Com uns aparadors de promoció del que és el propi Visit Empordanet i de la importància de la ceràmica. Per tant, aquí tenim un altre actor important que és aquest, la Federació del Comerç, que ens ajuda també a aquest pla sectorial d'enfortiment comercial urbà, en el qual hem dit que molta part del comerç de la població està vinculat amb l'artesania. Però, lògicament, en aquest ecosistema, no? I és de les primeres coses que quan un artesà es vol instal·lar a la Bisbal o a qualsevol dels municipis, escolta'm, hi ha subvencions, hi ha ajuts, hi ha algun suport que doni doncs, l'administració. Doncs bé, en aquest cas, des d'un punt de vista econòmic, potser no és molt, però sí que nosaltres podem ajudar a crear aquest primer inici, no, amb aquestes subvencions que nosaltres donem amb un màxim de 2.000 euros per empresa que s'instal·li a la Bisbal i sempre a peu de carrer. No? Per tant, el foment d'aquestes botigues taller. El punt d'inflexió potser més important que nosaltres hem aconseguit és en què aquests tres darrers anys hem estat treballant en un projecte europeu que és pel foment de l'artesania. Vam poder impulsar aquesta estratègia compartida d'innovació amb uns socis francesos, que demà en el Congrés doncs, ja explicaran més detalladament, però jo volia fer èmfasi en el que hem pogut aconseguir des d'un punt de vista més local, més des d'un punt de vista bisbalenc, que aquesta estratègia compartida, no, hem pogut crear una edició d'una fira, d'una terracota bienal, no? Sí que va quedar condicionada per la Covid, perquè va ser l'any passat, però podem dir que el 2022 hi haurà una nova terracota bienal vinculada, per tant, a la ceràmica amb aquestes peces d'autor, no? I sobretot vinculada a una temàtica molt concreta. Hem pogut crear un estand de promoció de ceràmica de la Bisbal, que el tenim creat, en el qual tots els que són membres de la ceràmica de la Bisbal tenen peces perquè nosaltres des de la institució puguem anar i assistir a fires per tal de difondre la ceràmica de la Bisbal. Importantíssim, s'ha creat un Fab Lab en el Terracota Museu on hi ha tot un taller muntat per tal que s'hi puguin anar a fer investigacions, pràctiques, intercanvis amb artesans d'Europa i, sobretot, hi ha una màquina de fabricació additiva, per tant, una màquina de ceràmica 3D. Per tant, això s'ha incorporat dintre del que és el Fab Lab del Terracota Museu. Per tant, la innovació aquí és molt important. Hem pogut crear nous productes turístics. De Visit Empordanet s'han incorporat nous artesans. Hem pogut fer intercanvis professionals amb socis francesos. La proximitat amb la frontera francesa fa que hi hagi aquest intercanvi molt positiu, més enllà del Covid, però molt positiu entre ceramistes francesos i ceramistes bisbalencs, entre artesans francesos i artesans del nostre territori. I llavors, dos aspectes molt, molt clars que ja un l'he apuntat, que és una formació en ceràmica 3D, d'aquí neix la necessitat de poder incorporar en el Fab Lab, no?, la ceràmica 3D. Fa poques setmanes es va acabar un curs d'especialització a la Manel Caro per tal de ja encarar el que és l'impuls de la ceràmica 3D a la Bisbal. Es van formar 7 artesans de la nostra població a anar introduint en aquest concepte de ceràmica 3D. Hi ha projectes molt interessants
que es poden desenvolupar en, aquesta nova tecnologia i segur que tindrem, ens estem posicionant molt bé en aquest sentit. I l'altre és el tema del packaging. No? I el packaging, en aquest cas, ha generat un projecte que sortirà aquest estiu, no? Que nosaltres hem definit aquest tresor per emportar a casa teva. No? O sigui, la qüestió era com el packaging pot generar valor afegit a l'artesania. No? I aquesta era una mica la pregunta que ens vam fer en el marc del projecte aquest europeu. D'aquí vam fer tota una sèrie doncs, de formació en packaging i van sortir altres aspectes en els quals, amb el debat que vam tenir amb els propis artesans, vam arribar a la conclusió que això ho havíem de provar pròpiament, no? amb l'estiu de 2021. Per tant, podem dir que aquest any 2021 hem arribat a l'acord amb 7 artesans de la Bisbal i també 7 botigues, val? Que són els que han volgut participar-hi, de crear un packaging conjunt en el qual puguem donar més valor afegit a una tassa, o la tassa com la que veieu aquí, que sigui una edició limitada de cadascun dels artesans que vulguin participar. Per tant, ells crearan una tassa, una MUC, una tassa pròpia amb edició limitada per poder vendre al llarg d'aquest estiu en el carrer més comercial de la ceràmica de la Bisbal. No? Aquí volem veure si el valor afegit, que ja hem marcat un valor afegit, perdó, un preu de venda al públic que sempre serà el mateix, per tant, a través d'aquest preu just, amb informació de la marca, amb un certificat d'autenticitat de la marca, serà una sèrie limitada i, per tant, a dintre també hi haurà allò que deia el professor de Cedres, no? La storytelling, no? De la ceràmica de la Bisbal, d'aquesta marca comercial, i amb l'objectiu de donar aquest souvenir amb una personalitat molt, molt pròpia. No? Per tant, aquí, quan nosaltres estem parlant, no? De la Bisbal, que hi ha la ceràmica, no? Clar, com nosaltres volem que sigui una experiència universal, no? O sigui, viatjar és sinònim, no? De conèixer, no? I al final també el viatjar, no? Té la preparació, el viatge en si, però també el recordatori, no? que es deia abans, no? De la pulsera aquesta, doncs, de Guatemala, no? Si no recordo malament el país. Per tant, el recordar també és important, no? I aquí nosaltres, a través de l'artesania i amb aquest projecte de l'edició limitada, volem que sigui aquest tresor, no? Trobat i que la gent, quan pugui comprar-ho, doncs, tingui aquest producte local en el retorn de casa seva, no? I, per tant, aquí nosaltres el que oferim és que som una ciutat oberta al món, dedicada a la ceràmica i a l'artesania, no? Amb una sèrie de comerços tradicionals, galeries, tallers artesanals, que estan tots vinculats, o la major part vinculats, a la ceràmica de Bisbal. I, per tant, estem oberts tant a la visita, no? Del turisme creatiu com a part important del nostre posicionament. Clar, aquí nosaltres hem parlat, no? La Bisbal, una nova Craft City. Home, nosaltres, en aquest cas, us podem dir que el febrer de 2021 vam presentar el que és la candidatura per esdevenir, no? Una nova Craft City, no? I ser presents com volem, i com som presents a Catalunya, també ser presents en el món, no? Per tant, nosaltres volem formar part d'aquestes Craft Cities i, en aquest cas, doncs, tenim la candidatura presentada i esperem que sigui així. Per acabar, més enllà, no, aquesta explicació potser més curta en funció del temps que teníem, jo no sé si ara es pot posar el vídeo que tenia preparat, perquè no, des del link no es pot fer, i acabaria la meva presentació. Deixo el meu contacte aquí i si podem passar el vídeo, perfecte, i resto a la vostra disposició per resoldre qualsevol dubte i explicació que calgui més. Moltes gràcies. Desperta la teva olor. El perfum del més natural. Allò que m'omple de vida. Et miro, observo cada detall, cada racó. Et toco la teva essència, el que eres i amb el que t'has convertit. I mentre et tasto, et sento i m'agrada quan em crides. Quan m'ajordes i em fas invencible. I és en aquest moment quan parlem de tu, d'aquelles nits més afables, dels records que mai oblidarem. I et gaudeixo en una explosió de sabors, l'essència de la nostra terra, d'allò que s'apodera de tots els racons del meu paladar. I allò que em fa sentir, el que representes, el que inspires, el que t'identifica. I un silenci.
per notar-te tal com ets i saber d'on vens, per olorar-te, sentir-te, tastar-te, tocar-te, mirar-te i fer-ho en cada moment. Perquè quan estic amb tu, em despertes els cinc sentits. Moltes gràcies, Dani. És clar que heu fet i esteu fent molt bona feina en la promoció dels recursos de la Bisbal i sou un exemple a seguir per molts municipis vinculats amb artesania. Bé,